La rua del triplet ha arrencat amb puntualitat des de Colón. Ja feia hores que centenars de milers de seguidors blaugrana havien ocupat els carrers per on havia de passar el Barça. Al capdavant de l'autocar, l'entrenador Josep Guardiola i Andrés Iniesta, aparentment tots dos tranquils. Però la gresca començava un parell de metres darrere seu, amb el brasiler Silvinho com un dels primers animadors de la festa. Iniesta seguia tranquil, mentre Piqué no parava de ruixar els seguidors en cava. Ha obert una ampolla darrere una altra. Els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana s'han encarregat de fer que l'autocar descapotat circulés sense problemes, però el retard s'ha acumulat ràpidament. Quan es portava una hora i mitja...